dos mesades, no s'ha mogut per ser un reixat, mai més han pres de nou volada, mai més ha vist un camp de blat. S'han anat son gran desfici, quin fruit n'ha tret de son turment, quin té portar son sacrifici, qui compadir son trist lament. Freda maldat, maldat migrada, pena sense fi ni cap raó, la va portar empresonada i la retén dins sa presó.